Manuel Milà i Fontanals. La font de Melió. Balada. 7 patges acompanyen Mesai a l'aimador, que va a trobar sa nina, Mesai, prop de la font. Del castell de son pare, Mesai, que n'és a prop, cap a la font se'n baixa, Mesai, na Melió. Un dia, quan baixava, Mesai troba lo cos d'aquell que tant volia, Mesai, estès i mort. Nafrat de 7 ferides, Mesai, sobre del cor, nafrat amb les 7 llances, Mesai, dels 7 traïdors. Ja en cau la moroseta, Mesai, sobre del cos. Na Melió és morta, Mesai, Déu-la perdó. Que en toquen les campanes, Mesai, toquen a morts. Na Melió és morta, Mesai, Déu-la perdó. Al castell se l'enduen, Mesai, en professor. Porten 2 creus de plata, Mesai, 3 gonfanons. Que volen soterrar-la, Mesai, na Melió, al castell de son pare, Mesai, dins un vas d'or. Les robes i les fustes, Mesai, blanques ne són. Blanqueta n'és sa cara, Mesai, també les flors. La morta, quan la passen, Mesai, prop de la font, a tot son cos n'hi agafa, Mesai, gran tremolor.